Una mica de silenci, sisplau. Bé, moltes gràcies per venir. Què cony? Normal, no?, que heu vingut, us hem convidat. Res, només dir-vos que... Bueno, fa 3 anys que ja ens coneixem, la Glòria i jo. Tot i que la veritat és que el segon dia jo ja estava segur que era ella, no?, que era l'única, la definitiva. I suposo que una boda és això, no?, compartir amb els amics, amb la família, que sí, que t'estimo i que et cuidaré la resta de la meva vida. I, com a mostra d'amor i de carinyo, hem decidit, uns quants d'aquí, portar un grup que creiem que t'agrada bastant. En sèrio? Que són els Amics de les Arts! Bé, moltíssimes felicitats als nuvis. Esperem que això us agradi. Ja no ens passa i no ens n'amaguem, que duiem anys fent el paper, fingint que cada dia el rebíem com si fos el primer. Genial, que fort que ve. Ja no ens passa, ja no estem tan segurs que tinguem grans coses a fer, ni que un destí ens esperi amb els braços oberts i ens digui només tu podies ser. Doncs ja no ens passa, tampoc improvisem a l'aventura i ja veurem. La sala al tren de Glasgow va ser un joc de nens, no fem ni un pas en fals, planifiquem, no ens arrisquem. I clar, no ens passa, ningú no ens va avisar. Va ser d'un dia per l'altre, ho vam trobar a faltar. Ja no ens passa, ja no ens enamorem, que no volem fer el passarell. Abans de caçar-los hem venut massa cops la pell i el mal que fa no el cura el temps. Ja no ens passa, $1.000 pel primer que ens porti aquí davant algú capaç d'escriure versos que ens facin un nus al coll, una cançó que ens ho regiria dintre tot. Perquè no ens passa, ningú no ens va avisar que tot això se n'anava, que tot era mentida. La vida era el que venia just després. Tira, tira, Dani, va, tira. Ja no ens passa, ja no sortim de nit, que l'endemà no som ningú. I el dia que sortim cantem tant allà al mig que ja podríem ser els pares d'algú. I això ja és massa, ja no ens creiem a cap dels qui dieu saber el camí. Que no hi ha un pam de net, però quan ballos enxampen res. Aquí tothom es fa el sorprès, hauria de fer punyetes tots, que ja no ens passa, ningú no ens va avisar que tot això se n'anava, que tot era mentida. La vida era el que venia just després. Moltes gràcies. Merci.
Veu, primer acció, després traveling, eh? Càmera. Grava. Quadro. I acció! Travel. Està també dur. Espero que serveixi perquè està dur aquest vestit. La netegem, sisplau, i la veiem. Podem fer-ho a càmera lenta. Estan gravant amb càmeres de càmera lenta com aquesta, fixeu-vos-hi. Molesta molt, no? No, mola, mola. Fa molta calor. Vale. Imagina't allò, i la fem. Hòstia, s'ha trencat. Podem fer així, ho tenim preparat? Com està?